Els municipis de més de 20.000 habitants estan obligats a elaborar un pla d'emergència en què han de definir unes mesures específiques a aplicar en funció de l'activació dels diferents escenaris de sequera. En el cas de Tarragona, aquest pla presentat per l'Ajuntament va ser determinat com a desfavorable per part de l'Agència Catalana de l'Aigua. En el seu informe, l'ENS demana al consistori millorar la descripció de les accions encaminades al desplegament de mesures de seguiment i control municipal d'un possible episodi. També se sol·licita millorar la concreció dels actors i responsables organitzatius, detallant específicament funcions i responsabilitats de cadascú. Per tot això, des del consistori s'està esmenant el text inicialment presentat, que esperen tenir llest a inicis del mes vinent.